Benvingudes i benvinguts a l'últim vídeo del tema 1, organització del sistema nerviós. Després de parlar d'aparició i evolució dels sistemes nerviosos, de la seva organització en vertebrats i de la distinció entre sistema nerviós central i perifèric, anem a estudiar un poquet, repassar més bé la histogènesi del neocòrtex i també discutirem sobre l'existència de neurogènesi postnatal o neurogènesi adulta. Recordeu que tots els vertebrats comparteixen el mateix pla bàsic del sistema nerviós, tenen un telencèfal, un mesencèfal, un metencèfal i un mielencèfal. En este tema el que anem a veure és com s'organitza l'estructura histològica amb l'exemple del neocòrtex. El neocòrtex és un derivat del pàl·lium, de fet hi ha tres tipus de còrtex i els tres són derivats del pàl·lium, però en l'embrió podem distingir tres tipus de pàl·lium. El pàl·lium medial, en moradet, i el pàl·lium lateral o ventral donen lloc respectivament a l'arquicòrtex i al paleocòrtex. Podeu veure-los en els diferents animals i també podeu veure que l'existència de neocòrtex és molt ampla en els mamífers, un poc menys en les aus, menys encara en les sargantanes i pràcticament inexistent en amfibis o inclús en peixos també tenim ahí un reducte. Això ens diu que el neocòrtex és una estructura d'aparició una mica més actual. També té una organització una mica més complexa perquè, com hem dit, mentre que l'arquicòrtex i el paleocòrtex tenen 1, 2, 3 capes de cèl·lules, 1, 2 i 3, al neocòrtex hi ha 6 capes de cèl·lules. Això ho estudiareu un poc més a fons en una de les pràctiques de l'assignatura. Ara, en la teoria, anem a donar unes pinzellades sobre com s'organitzen les cèl·lules que formaran el neocòrtex al llarg del desenvolupament embrionari. Recordatori de biologia del desenvolupament, assignatura de segon. Sabeu que al principi, en un embrió primerenc en el qual s'està organitzant un tub neural, el que tenim són unes cèl·lules neuroepitelials que toquen la superfície ventricular i la superfície pial, és a dir, la meníngia. En aquest estadi el que tenim són divisions simètriques, sobretot que permeten la proliferació dels progenitors neurals i el creixement del tub. Fixeu-vos que aquestes cèl·lules mares s'estan dividint amb un plànol de divisió que és perpendicular a la superfície del ventricle i donen lloc a cèl·lules neuroepitelials, que en un embrió avançat seran el primer tipus cel·lular distingible morfològicament, que s'anomena glia radial. La glia radial no només dona suport a la migració, sinó que a més és el progenitor dels altres tipus cel·lulars que poblaran el sistema nerviós adult, en concret de les neurones, dels astròcits i de la oligodendroglia. Ja sabeu que la microglia, que és un tipus de cèl·lula glial immune, té el seu origen en la medul·la òssia, igual que la resta de cèl·lules del sistema immune. Bé, en aquest moment comencen les divisions asimètriques dels progenitors i el començament de la diferenciació de les filles a neurones. Com es produeix? És un procés molt complex, però una de les coses clau que ocorren és que sabeu que aquestes cèl·lules s'estan comunicant mitjançant el sistema Notch, que és un receptor, delta, que és un ligand. D'acord? En principi, les dues cèl·lules expressarien la mateixa quantitat tant del receptor com del ligand, però alguna de les dues començaria a expressar un poquet menys de Notch. Aleshores, es desencadenaria la producció de neurogenines i aquesta neurona, que té un poquet menys de producció de Notch, donaria lloc a una neurona immadura que pujaria per les tiges de la glia radial i es col·locaria en la capa que li corresponguera. Per altra banda, necessitem també mantindre la glia radial i podeu imaginar-vos que això té lloc quan la cèl·lula expressa un poquet més de Notch que la seva cèl·lula veïna. Això ocorre en l'embrió avançat, les cèl·lules, les neurones, els neuroblastos van pujant per la glia radial i es col·loquen en la capa corresponent. Durant l'etapa perinatal té lloc el naixement i diferenciació de les altres cèl·lules que poblen el sistema nerviós, en concret dels oligos,
que també es produeixen mitjançant divisions asimètriques. En aquest cas, la via de senyalització de Notch delta amb la producció d'òlic 1 i òlic 2 és la que donarà que els oligos es diferencien i comencen a envoltar els axons de les neurones que ho necessiten amb mielina, i també es donarà lloc als astròcits mitjançant la delaminació d'algunes cèl·lules de la glia radial que començaran a expressar GFAP, Glial Fibrillary Acidic Protein, que és una proteïna del citoesquelet dels astròcits. Sabeu que una de les funcions dels astròcits, la teniu així en l'esquema, és formar la barrera hematoencefàlica envoltant els capil·lars. Tenen altres que estudiareu en el tema corresponent. També la glia radial, algunes de les cèl·lules queden com a glia radial en l'adult, continuaran sent cèl·lules mare neurals, algunes seran cèl·lules ependimàries i altres també continuaran sent progenitors d'oligodendròcits. Bé, hem vist el procés de com al principi les cèl·lules progenitores donen lloc a divisions simètriques, després asimètriques i després hi ha migració dels neuroblastos per la glia radial. Ara veieu el mateix procés en un esquema del que seria un tall d'un tub neural d'un embrió que està formant ara el seu còrtex cerebral, el seu neocòrtex. Quan les cèl·lules que estan migrant per la glia radial comencen a pujar per les tiges, resulta que les que ho fan en un estadi més primerenc es col·locaran en zones més properes al ventricle, d'acord? Mentre que aquelles cèl·lules que naixen després i migren després arribaran a migrar a capes més externes, més a prop de la superfície meníngia. Per això se diu que el neocòrtex es desenvolupa amb un gradient inside-out, com teniu així. La especificació d'aquestes cèl·lules que es col·loquen d'aquesta manera i migren a través de la glia radial, és una migració radial, com podeu recordar, és excitatòria. Això vol dir que aquestes cèl·lules en l'adult seran cèl·lules fonamentalment glutamatèrgiques, que utilitzaran el glutamat com a neurotransmissor. Sabeu que el glutamat és el neurotransmissor excitatori per excel·lència perquè els receptors per a glutamat majoritàriament el que fan és despolaritzar la cèl·lula receptora i aquestes cèl·lules les podem seguir perquè expressen una sèrie de factors que ens permeten saber que són cèl·lules glutamatèrgiques. A banda de que expressen glutamat, també tenen una sèrie de factors com el PAX6, el X1, el LHX2 i una sèrie d'altres factors. Però en el neocòrtex no només hi ha cèl·lules excitatòries, també hi ha cèl·lules GABAèrgiques. Les cèl·lules GABAèrgiques no naixen en la mateixa posició i les cèl·lules GABAèrgiques naixen en una zona que és un poc més ventral, que s'anomena l'eminència gangliònica. Teniu així els ganglis basals, sabeu que els ganglis basals són subcòrtex, doncs a prop dels ganglis basals tenim l'eminència gangliònica i així tenim uns progenitors que en lloc de simplement pujar per les tiges de la glia radial i fer una migració radial fan una migració tangencial, és a dir, que és paral·lela al ventricle, d'acord? Aquestes cèl·lules, que com dic seran cèl·lules GABAèrgiques, és a dir, cèl·lules inhibitòries, expressen altres marcadors diferents, com per exemple l'NKX2-1 o el de l'X1-2. D'acord? Com sabem que aquest gradient és inside-out? Perquè hem pogut seguir a les cèl·lules des del seu naixement amb una sèrie d'experiments clàssics. Anem a repassar novament com aquestes cèl·lules progenitors s'estan dividint. En principi, en la fase G1, els nuclis de les cèl·lules progenitores estan a prop del ventricle, d'acord? I quan comencen la fase S, el seu soma puja i s'acosta a la superfície pial. En aquest moment, en la fase S, les podríem marcar amb bromodeoxiuridina, també hi ha altres com la clorodeoxiuridina o la iododeoxiuridina.
esta substància, esta molècula, és un anàleg de la timina. Veieu que la seva estructura és similar. És un anàleg que és artificial. Si nosaltres pungem als animals o a femelles prenyades amb bromodeoxiuridina, les cèl·lules que estiguen fent fase S en el moment en què les estem punjant incorporaran la bromodeoxiuridina al seu nucli. Si aquestes cèl·lules després continuen fent mitosis, aleshores la bromodeoxiuridina se va a diluir. Però si aquestes cèl·lules que estan en fase S entren després a fase G2 i després a fase M i una de les filles pren la decisió, sabeu que les cèl·lules no prenen decisions, però és una manera de parlar, una de les cèl·lules comença a expressar un poquet menys de noig i serà un neuroblast, aleshores contindrà en el seu nucli la bromodeoxiuridina que podrem després detectar amb una immunohistoquímica. Amb un experiment d'aquest estil, el que es va fer va ser injectar a mares prenyades en diferents moments del seu embaràs. Així tenim un exemple en el monorhesus, i veieu que aquelles femelles en les quals se va injectar la BRD1 al voltant del dia 40, les cèl·lules marcades es troben en la capa més interna, mentre que en animals que se'ls van injectar al llarg del seu embaràs en dies posteriors, trobem cèl·lules marcades a altres capes, acabant en la capa 1 i 2. És a dir, el neocòrtex s'està desenvolupant amb aquest gradient d'inside out, no només en el macaco, com teniu així en l'exemple, sinó en totes les espècies. També en el ratolí, això ho veureu en la pràctica corresponent. Al final el que tenim en l'adult és una escorça amb 6 capes, com hem dit. La capa 1 seria la més propera a les meninges, seria la capa externa, que s'anomena molecular o plexiforme. Veieu que és una capa que és pobra en cèl·lules. Després tenim la 2 i 3, que és pràcticament indistingible en el ratolí. Així el que tenim és un tall de ratolí, com els que veureu en pràctiques, que té cèl·lules que s'anomenen piràmides menudes. Recordeu, torne a dir que aquestes cèl·lules són glutamatèrgiques. La capa 4 s'anomena granular, tenim cèl·lules granulars més xicotetes. La capa 5 tenim grans piràmides. En aquesta tinció que veiem així, és una tinció de níquel, de violeta de cresil, el que estem veient en realitat són els nuclis de les cèl·lules. Podeu veure com les grans piràmides tenen uns nuclis molt més grans que les cèl·lules granulars, de la capa granular, o les piràmides menudes. Això són nuclis, per tant podeu veure que el seu soma seria prou més gran per acomodar aquest nucli. Després tenim la capa 6, que és la polimorfa, i després tenim la substància blanca. Estos diferents tipus de piràmides, que com dic són glutamatèrgiques, reben i envien informació de distinta font i cap a distinta font. Si anem des de les capes més externes fins a les més internes, veureu que aquelles neurones piramidals que tenen xicotetes, que tenen el seu soma a les capes 2 i 3, són les que envien les projeccions a altres àrees corticals ipsilaterals, és a dir, del mateix hemisferi, o contralaterals, és a dir, de l'hemisferi contrari. Després, les piràmides que tenen els somes en la capa 6 són les que envien la informació al tàlem. En canvi, les grans piràmides, les de la capa 5, són aquelles cèl·lules que reben una gran quantitat d'informació des del tàlem en les seues dendrites. Veieu així en les fletxes taronja com ahí estan arribant la informació del tàlem. Estudiarem en el tema corresponent com el tàlem fa de relleu de la informació cap al còrtex i, a més, projecten cap al subcòrtex, cap a l'estriat, cap al mesencèfal i cap a la mèdula espinal. Aquestes neurones corticals en un 80% són piramidals glutamatèrgiques que, com hem dit, tenen l'origen en les cèl·lules neuroepitelials i només, per tant, un 20% serien aquelles interneurones GABAèrgiques que tenen l'origen en el telencèfal ventral o eminència gangliònica. Veurem en els temes corresponents com aquesta organització en diferents capes
permet integrar la informació dels sentits que arriba del tàlem, de les altres àrees corticals per a permetre un processar multimodal, associatiu, i també dels sistemes moduladors del tronc de l'encèfal. D'acord? O sigui que tornarem sobre aquest esquema en temes posteriors. Ara és possible que siga un poc més complex, però tindreu una visió més completa conforme avancem en l'assignatura. Això en quant a és un exemple només perquè us podeu imaginar que hi ha altres histogènesis específiques en el cas del subcòrtex i d'altres zones del sistema nerviós central, però ens centrarem només en la histogènesi embrionària del neocòrtex. I ara anem a passar a la neurogènesi en diferents espècies durant la fase adulta, perquè clar, en esta diapositiva anterior el que havíem vist és que en l'etapa perinatal només teníem ja la producció d'oligodendròcits i dels astròcits i de fet en la majoria de les espècies en gran part del sistema nerviós central ja no es produeixen neurones una vegada l'animal ha nascut. De fet el que ocorre en l'etapa perinatal és que moren moltes d'aquestes neurones que s'havien format durant l'estat embrionari, inclús poden arribar a morir cap al 50% d'aquestes cèl·lules que s'han format. Però en nínxols específics del sistema nerviós central, tant de mamífers com de peixos, queda un reducte de neurogènesi postnatal. En el cas dels peixos hi ha una neurogènesi i dels amfibis hi ha una neurogènesi fins i tot regenerativa, és a dir, poden perdre trossos de sistema nerviós i regenerar-lo. Però aquesta capacitat regenerativa va baixant conforme avancem en l'escala evolutiva, és limitada en rèptils i en aus i en el cas dels mamífers el consens és que no hi ha neurogènesi regenerativa. Sí que hi ha en algunes espècies una neurogènesi adulta, però el seu fi no seria regenerar estructures perdudes, sinó generar noves neurones que podrien, per exemple, ajudar en processos d'aprenentatge. Això varia segons l'espècie de mamífers que estiguem veient. En el cas més estudiat, que és el dels rosegadors, queda neurogènesi postnatal en la zona subventricular, és a dir, en el mateix lloc que hi ha neurogènesi prenatal. De la zona subventricular tenim proliferació i els neuroblastos migren cap al bulb olfactori, que es troba en la part més anterior de l'encèfal. I també hi ha neurogènesi adulta en el gir dentat de l'hipocamp. Com dic, això depèn d'espècies i, per exemple, s'ha vist que en animals com els conills també hi ha certa neurogènesi adulta, per exemple, en el cerebel. I què passa en els humans? En els humans encara és una història controvertida perquè hi ha estudis que diuen que en el bulb olfactori dels humans no seria comparable al que hem vist en rosegadors. En rosegadors hi ha molta neurogènesi en el bulb olfactori perquè som una espècie molòsmica, però en nosaltres no hi hauria. Per contra, alguns estudis diuen que podria aquesta neurogènesi estar derivada cap a l'estriat, que està al costat dels ventricles cerebrals, com veurem en pràctiques. Altres estudis diuen que sí que hi ha neurogènesi hipocampal en humans. Això és una controvèrsia que continua. Estos dos articles em fan molta gràcia perquè tenen pràcticament el mateix títol. Un diu que no hi ha neurogènesi hipocampal en humans adults, l'altre diu que sí, que hi ha molta. Això són dos articles del 2018 i del 2019, però del 2021 hi ha dos articles per els mateixos grups que continuen defensant el mateix, que no, que sí. I per últim pareix que hi ha una altra manera de neurogènesi, que seria una neurogènesi no proliferativa, en la qual el que tindríem serien cèl·lules immadures en llocs de l'encèfal, de l'escorça, en concret en els rosegadors en el paleocòrtex, però en altres animals més grans podríem tindre en altres capes inclús del neocòrtex, i aquestes serien unes cèl·lules immadures que estarien generades en l'estat embrionari i que no acabarien de diferenciar-se a neurones fins a que l'animal no fora adult. Podem parlar d'aquest tema un poc més en classe.
vos deixe, per a tancar el tema, una foto que m'agrada molt, en la qual hem marcat amb NIUEN, que és un marcador de neurones madures, al paleocòrtex d'un ratolí, i amb doble cortina en roig, neurones immadures. Això és un còrtex d'un ratolí adult i, com veieu, encara queden prou neurones immadures al seu cervell. I amb això tanquem el tema 1 i continuarem amb el tema 5 quan toque.